Molt bé, doncs arribem a l'última part del tema. Aquí, després d'haver estudiat els tipus d'enllaç, vale? Anem a estudiar les propietats macroscòpiques que van a tindre les substàncies segons l'enllaç que estan formant els seus àtoms. Molt bé, bàsicament les propietats macroscòpiques, ho teniu aquí, van ser la densitat, la duresa, el color, la lluentor, la conductivitat tèrmica elèctrica, solubilitat, punts de fusió i ebullició, etc. I llavors anem a centrar-nos en 4 tipus de substàncies. Les substàncies moleculars, les covalents atòmiques, les iòniques i les metàl·liques. Començant primer per les propietats que van a tindre les substàncies iòniques. Molt bé, com ja ho diu, vale, teniu aquí l'exemple del clorur de sodi, vale? Les substàncies iòniques van estar formades per ions, vale? I per tant, el tipus d'unió que tenen estos ions és de formació de xarxes cristal·lines. Vale? En aquestes xarxes cristal·lines recordeu que hi ha una atracció i repulsió entre càrrega, de manera que es mantenen unides. Per tant, un altre concepte que ja heu estudiat quan donarem l'enllaç iònic, vale, era l'energia reticular. Recordeu que era l'energia que es requereix per trencar, vale, o per formar un cristall iònic. Vale? Aquesta energia sol ser elevada. Per tant, trencar aquests enllaços va necessitar, per exemple, temperatures molt altes. Per tant, anem a trobar-nos que les substàncies iòniques van a tindre, per lo general, punts de fusió i ebullició elevats. Tot i que ja sabeu que, per exemple, aquí tenim el clorur de sodi, vale? És molt soluble en aigua. Això per què? Bueno, en la imatge se veu bastant bé. Això seria un cristall de sal comuna, clorur de sodi, vale? En dissolució, i llavors com s'aproximen, vale? Aquí les molècules d'aigua. Per tant, com que ja ho he estudiat, la molècula d'aigua és una molècula polar i, per tant, la polaritat dels seus enllaços el que va a fer és atreure, per exemple, la part dels hidrògens atraurà l'anió clorur i, en canvi, la part dels oxígens que apareix aquí atraurà els cations sodi. I, per tant, com apareix aquí, vale? Estos ions realment es troben en dissolució solvatats. Recordeu que el concepte de solvatació en el vostre llibre el teniu en la pàgina 276. Molt bé. Això per una banda. Aquí tenim una activitat. Vale? Més propietats. Vale? Molt bé. Els sòlids iònics van a ser durs. Què vol dir que siguin durs? Vol dir que són difícilment se poden ratllar, vale? En la superfície. Això és degut, una vegada més, a la força que té l'enllaç, però sí que van ser fràgils. S'explica molt bé en les imatges que teniu aquí. Vale? Què vol dir fràgils? Fràgils és que si, per exemple, jo tinc un cristall i li faig un cop amb un martell, llavors el que estic provocant és el desplaçament de càrrega. Vale? I aquí, si es fixeu, se veu molt bé, vale? Què passa si jo desplaço la càrrega i llavors es produeix una unió entre sodi i sodi. Vale? Clar, va haver una repulsió. I, per tant, la característica i l'explicació de per què els cristalls iònics són fràgils la teniu aquí. Vale? Molt bé. Una altra curiositat és que aquestes substàncies iòniques en estat sòlid, no van a conduir el corrent. Això per què? Clar, aquests ions, recordeu que van a formar una xarxa, tenen una posició molt concreta, estan com immòbils. Vale? Per tant, per a que hi hagi corrent elèctric ja sabeu que necessitem mobilitat de càrrega. Si aquests ions tenen una posició determinada dins de la xarxa, no van a poder conduir el corrent. En canvi, quan els tenim dissolts, vale, sí que van a conduir el corrent perquè aquestes càrregues es troben lliures. Vale? Ja sabeu que solvatades, però sí que no estan interactuant entre elles. Molt bé, i fins aquí el que hauríeu de saber de les propietats de les substàncies iòniques.